Una ajuda per pujar la compra, una cadira on seure a descansar o un tassó d'aigua per recuperar energies. Alguns establiments de Santa Catalina i el Joncat es convertiran en punts de referència per a la població anciana. La iniciativa forma part d'un programa de l'Ajuntament de Palma i l'IMAS que desenvolupa el GREC. La idea és que els locals comercials, restaurants, bars, botigues, etc., se converteixin, els que se vulguin adherir a la campanya, se converteixin en un punt de referència per a la gent gran, un punt d'ajuda. Una persona gran va pel carrer i a la millor du se compra i no pot arribar a casa seva, doncs que allà on aquell comerç tingui un distintiu, sabrà que podrà deixar la compra, d'anar a casa seva, tornar, o un punt d'ajuda per veure un tassó d'aigua, o seure una cadira una estoneta, o el que sigui. La gent gran d'aquesta zona palmesana s'enfronta des de fa anys a la transformació turística i urbanística de les seves barriades, però no són els únics canvis que han patit les ciutats durant les darreres dècades. Altres són l'ús abusiu del cotxe i un model comercial que s'allunya dels centres urbans. Davant d'aquesta situació, capitals com Copenhague s'han plantejat invertir la tendència i convertir-se en la ciutat més habitable del món. L'arquitecte Jan Gehl ha estat clau en el procés. Abans, tots nosaltres volíem tenir un Volkswagen, tenir un cotxe, tenir-lo més gran i conduir més i més ràpid. Després vàrem poder veure la contaminació i moltes coses dolentes sobre ella. No hi havia espai per a ningú. Els infants no podien anar caminant a l'escola. I ara la gent ha començat a qüestionar moltes d'aquestes coses i a dir, és aquesta realment la bona vida? Les veus expertes en urbanisme de proximitat asseguren que per humanitzar les ciutats s'ha de recuperar l'espai públic per als vianants i garantir una mobilitat sostenible a peu, en bicicleta o en transport públic.